A la vora del mar i a prop d'on hi ha barcos, sabeu que hi ha pneumàtics vells que els fan servir per posar-los al costat de les barques per protegir-les contra els dics. De manera que si hi ha pneumàtics i una cosa li dona un cop a la barca, protegeix el casc i fa que més endavant la barca no es pugui enfonsar. S'ha de fer provisió per protegir les coses perquè no es trenquin. Sabeu, a la vida també tenim els nostres pneumàtics per protegir-nos dels accidents i de les coses que ens colpegen al llarg del dia, perquè al llarg del dia sempre hi ha gent que ens colpeja amb paraules i fets. Normalment el que jo faig servir com a pneumàtic són textos bíblics, les promeses de Déu que trobo a la Bíblia i que m'ajuden a perdonar, a protegir, a confiar. Jo t'animo a que cada dia trobis un pensament, un verset, cada dia que trobis diferents pneumàtics en la lectura de la Bíblia, textos que al llarg del dia et protegiran d'aquests atacs que rebem sense voler d'altres persones. Quin text o pensament portaràs avui?